Diu que hi havia un home en Beniatjar que li faltaven moltes dents i estava allà en el carrer, Beniatjar és un carrer que puja i no que baixa, doncs estava en el que puja, estava allà sentat i ve l'amic i s'assenta al costat. Diu, què el passa? El veig pensarós. Diu, res, que m'han dit que si em poso una dentadura que menjaré millor, però jo no sé si això m'anirà bé a mi o no. I el que està al costat li diu, xico, prova la meua i veuràs com el va bé, Diu, i això ha passat de veres. I a tu què t'ha passat en dentadures? A mi no, però mal. Però mon pare sí. Estàvem, ja fa molt de temps, jo tenia el meu Miguel Ángel xicotet i estàvem en Piles, en la playa. I teníem un apartament, estàvem també en una altra parella i van vindre els meus pares. Vam dinar i xarra que te xarra, mon pare es veu que es va posar content i de moment s'alça i se'n va al quarto d'aseo. Va al quarto d'aseo i es veu que estava un poc massa content. I li va agarrar el veu que agonia. I en això que ma mare entra, sí, Pasqual, què el passa? I aquell, res, i estira la cadena. Res, no passa res, no passa res. Genís, i al cap d'un rato, ai, la dentadura! Li havia caigut, no s'havia donat compte, volia arrencar el vàter, volia arrencar-ho tot, i dentadura nova que es va tindre que fer. És increïble. Pues el mateix Beniatjar diu que anava... Sabeu on està Beniatjar? Algú no? Que vos ho dic. El Benicadell, a la Soca, a la part de l'Ombria. Sí? I estava... No te'n vagis, fas companyia, dona. I anava un autobús. Un autobús que diu que pegava la volta en la plaça. Sabeu per vindre així des de l'Ajuntament? Això és ample. Però l'autobús pegava la volta allí. O sigui, que l'autobús jo no sé com seria. Molt gran no seria. Pegava la volta allí. I diu que anava de Beniatjar a València a l'autobús i tardava 4 hores. I jo els dic, i no vos valia la pena anar per el tren? I diu, sí, dona, i fer transbordo. I dic, no, dona, no, pues ala, 4 hores en autobús. Diu, anaves en l'autobús en hivern un fred. Diu, i en estiu una calor. Diu, i quan pujava el port d'ahir de la Serra Grossa feia xucut, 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 xucutucu. I tot el rato pensaves, el segon xucu no el fa, el segon xucu no el fa. I diu que, clar, pegaven unes bandalles això, i que una dona, diu que li agarra una agonia, trau el cap, bum, i vomita per la finestra. I en això, que fa així i fa, ai, la dentadura, la dentadura! L'autobús va fer marxa enrere i la van trobar. Què t'ha paregut? I qui mos ha contat adés? Que devien ser fan, no? Però qui ho ha contat? No sé. El senyor aquell que està xerrant. No? Qui? Tu, Cato? Ai, sí, ho ha contat Elena. Elena, conta-mos-ho. La dentadura? Que estava mon pare en la mili, que va ser mon pare, que estava en la mili i res, del mareix d'anar en el camió i també el mateix. Un xic jove que també portava la dentadura va vomitar i el que passa és que ahir al tirar arrere es veu que va enxafar la dentadura i no la va poder recuperar. A que teniu ocells de dentadures? A que algun té algun? Podeu contar-lo des d'ahir, En teniu alguno de dentadures? Sí o no? Vinga, va, contam-nos-la. No ho conté. És que m'està mirant fixament i no sé si voldrà dir que sí o que no. Bueno, doncs mireu, un altre succeït que me van contar l'altre dia, jo el sabia i no me'n recordava. Sabeu que estava Manduca en Ontinyent, se'n recordeu de Manduca? Que era un home que bueno, pues era torero, pintor. El d'ací era espardenyera. Ah, i també li deia Manduca, no? Ah, sí, també li deia Manduca? Pues el d'Ontinyent era torero, era pintor, pronosticava el temps, era un fenòmeno. Total, que un dia va uno i li diu, ai, podies pintar-me un gosset? Diu, com? Diu, el meu era molt llebrenc, i corria a l'amont. I diu, doncs bé, jo te'l faré. Diu, vine la setmana que ve. Total, que torna la setmana que ve, li ensenya el quadre
i només hi havia un ravet, i diu, i el gos diu, era tan llebrenc que ja ha passat. I de ocells d'això segur que en sabeu un muntó. Com aquell que era de Bocairent, no sabeu, bueno, que festejava, una xicona de Bocairent que festejava en una de Banyeres, que a voltes aquestes coses passen, no? O no? Més d'uno, no? Ara no parlarem mal que n'hi ha de Banyeres, que n'han vingut tantes que jo els he vist, Ara parlem bé. Però resulta que festejaven uno de Banyeres i estaven així a la porta a casa i era estiu. I se'n recordeu quan en estiu antes pegava tronaes i plovia? Ara no, però antes sí. Total, que estaven a la porta a casa i estava, claro, la mare, el pare i la xicona, o sigui, la mare dins, la xicona dins i el xicon fora, no? Així es festejava. I comença a ploure. I aquell havia vingut en bicicleta. I la mare li diu, espera, se'n va dins i li diu al pare, escolta, que ara el xicon este se n'ha d'anar en bicicleta a Banyeres i es banyarà. Jo, si fos la meva filla, no voldria que li passara. Diu, per què no li dius que... Vols que li diguem que entre? I l'home diu, ei, pues que entre. Diu, però és hora de sopar. I diu, ei, pues que sope. Total, que se'n va fora i li diu a la xicona, xicona, dir-li al xicon que entre, que ha dit un pare que entre. Diu, mare, si és hora de sopar. I diu, ei, pues que sope. Total, que li diu al xicon, que ha dit ma mare, que ha dit mon pare que entres. I diu, ei, si és hora de sopar. I diu, pues que sopes. Diu, pues espera, que vaig a per la bicicleta. L'home se'n va per la bicicleta i aquella se n'entra dins per a taula tota nerviosa. Passa un quart d'hora i aquí no ve. Passa mitja hora i el pare li diu, ei, ixe no val la pena, has vist? Al mínim compromís ja n'hi torna. I al cap d'una hora toquen a la porta. La xicona és corrents i se'l troba l'auia xorrant, però li xorrava per tots els puestos i diu, què has fet? I diu, què ha fet? Diu, dona, me n'he anat a casa a dir a ma mare que no patira, que em quedava per no banyar-me. A que això ho sabíeu? A que això havia passat també? Mira cap així, Txelo, per fa.